Telegrafies de Wii. Life Albufera, un projecte de governança. Coneixem TEDx UPE València, una plataforma que connecta amb els interessos socials. Assistim a l'exposició de fotografia i poesia L'Interior. Jaume Lloret ens explica el nou sistema intel·ligent de sensors per a delimitar abocaments tòxics als medis aquàtics. A la secció Diari D, coneixem a Cristina Santandreu, doctora al Departament d'Organització d'Empreses. El campus de Gandia de la UPB, amb motiu del Dia Mundial de les Zones Húmides, ha organitzat una conferència sobre el programa Life Albufera, un projecte en el que participa Miguel Martín, professor de la UPB en el Departament d'Enginyeria Hidràulica i Medi Ambient. El proyecto LIFE consiste, bueno, se trata de un proyecto de gobernanza en el cual lo que pretendemos es elaborar unas directrices, unos planes de gestión que permitan a las administraciones públicas gestionar los humedales artificiales como parte de planes directores, como parte de los programas de actuación de los espacios naturales. Los humedales artificiales se conocen ya desde hace muchos años como sistemas de tratamiento de aguas que permiten que la calidad de las aguas sea aceptable. Life Albufera és un projecte europeu centrat en la gestió integrada de tres aiguamolls artificials a l'entorn del Parc Natural de l'Albufera de València. El seu objectiu és demostrar com un treball adequat sobre aquests espais millora la qualitat de les aigües i l'hàbitat de les aus. En aquest projecte, Life Albufera, intervenen tres ONGs, tres associacions conservacionistes, en aquest cas. Esas tres ONGs ya son las responsables de la gestión de los tres humedales artificiales y gestionan el espacio, esos tres espacios, a través de unos acuerdos de custodia del territorio. La custodia del territorio permite a la administración propietaria de los terrenos delegar la gestión a la sociedad civil, en este caso, esas tres ONGs. El projecte està coordinat per l'Institut Universitari d'Enginyeria de l'Aigua i Medi Ambient de la Universitat Politècnica de València i compta amb la participació d'Acció Ecologista Agro, Fundació Global Nature i la Societat Espanyola d'Ornitologia. El campus de Gandia de la UPB acollirà la retransmissió gratuïta del TEDx UPE València. Les persones que assistisquen des de Gandia podran viure una experiència enriquidora similar a la que es viurà al teatre en directe. TEDx és un evento local que és una licència que concede TED, que és una organització internacional que lleva funcionant des de l'any 84 i nos ha concedido para organizar un evento anual. En esta ocasión lo vamos a celebrar en el campus de Vera y será el día 19 de febrero de 4 a 10 de la tarde. TEDx UPE València ofereix l'oportunitat d'escoltar idees que valen la pena, objectiu que compartissin tots els esdeveniments TED, a més de fer possible connectar directament amb persones i professionals amb interessos semblants. Lo que pretendemos con la organización es que despertar la curiosidad y la inquietud de con estas 12 charlas inspiradoras que vamos a poder escuchar. Son multidisciplinares porque participarán arquitectos, gente de derecho, de humanidades. Viene una persona de la Fundación Daniela que hablará sobre la transexualidad, sobre astronomía. Y además vamos a retransmitir en streaming el evento y será posible verlo tanto en el campus de Gandia como en el de Alcoy. Per assistir al TEDx UPE València, tant en persona com online, des del campus de Gandia i Alcoy, cal inscriure's al web tedxupevalencia.com. Thank you.
L'exposició fotogràfica a l'interior, organitzada al campus de Gandia de la UPB per Fotospai Gandia, amb fotografies de l'alumne del campus Carlos Ripollès i textos de Susana Sebastià, integrants de la Ravera Eclèctica, ha estat inaugurada el 10 de febrer. Aquesta exposició és un recull de les fotografies que durant un any vam estar penjant en un blog. A partir d'aixes més o menys 80 fotografies hem seleccionat aquestes 20 fotografies i 20 textos que es poden veure així, que intenta reflexionar al voltant dels pobles de l'interior nord de la província de Castelló. A través de les fotografies dels pobles de l'interior i els textos inspirats en elles, l'exposició proposa un viatge pel territori i pel seu paisatge físic i humà, sobrepassant la visió estereotipada i tòpica que de vegades es té des dels nuclis urbans. La Ravera Eclèctica, com bé diu el nom, Ravera, és un ramat, i eclèctic vol dir de diferents disciplines. Aleshores, la Ravera Eclèctica està formada per artistes que venen des de la música, la poesia, el teatre, la fotografia. A partir d'ahí, normalment s'elaboren una sèrie d'espectacles que sempre tenen la poesia i la música en directe com a element principal, però en aquest cas el que han preparat és una exposició de fotografia i poesia, que de vegades quan fem les presentacions ho acompanyem també de música. L'exposició pot visitar-se a la Sala d'Usos Múltiples de l'edifici CREI del campus de Gandia del 10 al 29 de febrer. Investigadors de la Universitat Politècnica de València han dissenyat un nou sistema intel·ligent de sensors que ajuda a detectar i delimitar abocaments tòxics de gasoil o hidrocarburs en qualsevol medi aquàtic. Jaume Lloret és un dels creadors d'aquest sistema. La innovació és no sols la multidisciplinaritat de la investigació, sinó el fet de que uneix diverses tecnologies obté informació d'ambes àrees per a decidir com perseguir, com anar darrere dels hidrocarburs i delimitar-los. El sistema desenvolupat pels investigadors va incrustat en xicotets dispositius flotants. Aquests dispositius tenen en compte la informació obtinguda dels sensors de contaminació i la seva posició. D'aquesta manera es pot localitzar amb exactitud la posició final de la taca, la frontera entre la zona contaminada i la que no ho està. La recerca duta a terme per Jaume Lloret amb l'equip format per Lorena Parra, Sandra Cendra i José Miguel Jiménez ha nascut d'una de les línies d'investigació del Màster en Avaluació i Seguiment Ambiental d'Ecosistemes Marins i Costaners que impartís la UPB al campus de Gandia. Donat que les alumnes que pertenixen a aquest màster pues, principalment venen de ciències ambientals, el que en aquest màster està donant-se és justament la tecnologia aplicada a ciències ambientals, va sorgir com un problema que es podia donar i aquest projecte ha sigut com una solució a aquest problema. I esperem a veure si hi ha gent o bueno, empreses que volien bueno, veure aquesta evolució. Mi trayectoria profesional y académica en la UPV está enfocada a las tres áreas principales que yo creo que el ámbito docente debe cubrir, que son los alumnos, los empresarios, o sea, las empresas y la sociedad. Es decir, los docentes tenemos un compromiso con la sociedad porque nuestros alumnos van a ser o los futuros trabajadores o los futuros empresarios. Yo decidí que quería investigar porque lo considero una necesidad para formarme y para estar al día y poder dar una docencia mucho mejor y más adaptada a las necesidades de hoy en día. Esas necesidades de hoy en día yo creo que están principalmente, una, a nivel individual a la hora de impartir la docencia en las clases, tienes que estar formada en nuevas tecnologías, en competencias y qué son, dos, en estar relacionada con las empresas y tres, comprometida con el ámbito académico. Me gustaría que el futuro me deparara, a ver, yo aquí en el campus de Gandía estoy muy bien, estoy muy integrada, soy docente, soy investigadora, pertenezco a la cátedra de innovación que me permite estar en contacto con empresas y con los alumnos de otra forma, que enriquece muchísimo, o sea, tener relaciones personales también es muy bueno. Estoy en la comisión del nuevo grado de gestión en tecnologías interactivas, pero espero que el futuro me depare seguridad. Es decir, con la paralización de las plazas, tú tienes una acreditación hace 4 años, pero sigues estando, pues, que no sabes lo que va a pasar. Entonces, espero poder defender mi plaza, que cuando defienda mi plaza sea la mejor, es decir, tanto en el ámbito de investigación como en el docente,
y continuar, vamos, dándolo todo por esta universidad. A ver, yo os voy a contar una anécdota para que me entendáis. Yo tengo un hijo de 13 años, ¿vale? Y cuando vamos por ahí, todo el mundo, cuando dices, ay, ¿tu madre qué es? Dice, profesora. Dice, y todo el mundo, qué suerte tienes, ¿no? 3 meses de vacaciones, Pascua, Navidad. Entonces, mi hijo es el que contesta, y además contesta enfurecido. Dice, qué suerte. Dice, tu madre los domingos no está a las 7 de la mañana trabajando. O sea, mi madre hace 10 años que yo no veo que en agosto coja vacaciones. El consejo es que la investigación te tiene que gustar, o sea, porque es duro, es muy duro. O sea, la investigación no es un trabajo que dices, mira, me voy a sentar voy a producir, no es un trabajo lento, costoso, de horas, que a lo mejor te viene la inspiración un domingo a las 7 de la mañana que el 10 de agosto a las 3 de la tarde. Entonces, el consejo es que te guste, o sea, que te guste mucho este mundo, porque no es tan fácil como mucha gente se cree. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa. Esperem que el Telegrafies d'avui hagi estat del vostre gust. Fins a la pròxima!